Avui un veí del barri, Antoni, ens demana un assessorament ja que té un pis de lloguer i li vol llogar al seu fill sense cobrar-li res. I pregunta si és pertinent fer un contracte, que què fer, si simplement donar-li les claus i ja quan el fill el deixi de necessitar doncs li tornarà. I jo el que li he dit al Toni és: Toni, tens dues opcions, o fas un precari o fas un comodat. Precari què vol dir? Doncs que aquí en aquest cas el Toni deixaria el pis al fill perquè si estigués visquent, gratis i sense cap contracte ni cap condició. Ell el podria recuperar en principi quan el volgués i el fill, de bona voluntat, hauria de marxar. I el comodat és que el Toni deixés també gratuïtament el pis al seu fill perquè hi visqués, però que s'escriguissin una sèrie de condicions que obliguen el fill a complir-les. Com seria el termini, quines despeses paga el fill i quines el pare, com per exemple es podria dir que els consums els pagués el fill i l'IBI el pagués el pare, la comunitat també la pagués el pare, i hi hauria un document que, si passés alguna cosa, serviria de base per evitar malentesos entre pares i fills. Així que, acomodat, deixes també el teu pis gratuïtament al teu fill perquè visqui un temps, però amb unes garanties. Si tens algun dubte del lloguer, del mercat de lloguer, les regulacions, sancions, etc., contacta'ns que t'ajudarem.